Avui la UGT de Catalunya hem presentat l'índex de qualitat del mercat de treball. Cada mes, quan surten les xifres de l'atur i cada trimestre, quan surt l'EPA, nosaltres denunciem que baixem estadísticament la llista d'aturats, però que malauradament el que ens preocupa és la qualitat de l'ocupació que estem generant. Fins ara no teníem eines per veure quina era la qualitat de l'ocupació i és en aquest sentit que avui hem presentat aquesta nova eina per dirimir la qualitat del nostre mercat de treball. El que ens diu els resultats de l'IQT, de l'índex de qualitat del mercat de treball, és que amb la crisi hem perdut 8 posicions en el rànquing. És a dir, cada vegada estem pitjor, creem ocupació, però aquesta ocupació es fa per avui i fan per demà. Estem en un mercat de treball absolutament anèmic, que el que ens provoca és ocupació de baixa qualitat i el que ens provoca és que la precarietat sigui estructural al nostre mercat de treball. També volem dir que quan ens hem posat a computar els 4 grans àmbits, que són condicions de treball, que són accés i manteniment de treball, bretxa de gènere i protecció social, no hi ha absolutament cap d'aquests ítems en què el govern de Mariano Rajoy aprovi. Avui el que li volem donar és un suspens rotund, li volem donar carabasses i ha de repetir curs perquè les xifres macroeconòmiques van per un cantó, estem en increments del PIB brutals, però en canvi estem amb qualitat del mercat de treball absolutament a les beceroles i al principi. Li volem donar aquest suspens i sobretot el que li diem és que de cara al setembre el nostre mercat de treball ha de començar a treballar i treballar en la qualitat, en la pujada dels sous, en tenir contractes indefinits per poder no malviure, sinó viure en el mercat de treball de casa nostra.